L'Ajuntament de Girona ha iniciat les millores del mobiliari robat al Parc de la Devesa i per això ha canviat una vintena de bancs a la zona dels jardins i ha retirat instal·lacions obsoletes al Camp de Mart, sobretot cables de telèfon i megafonia. Els bancs que s'han mantingut són els de pedra, ja que es consideren elements patrimonials. El consistori aposta pel manteniment i la potenciació del Parc de la Devesa a partir de petites actuacions. Ens semblava que després d'haver estat uns quants anys donant voltes a documents de planificació, no? Pla especial, especialment aquests últims anys, però també altres projectes que hi havia hagut de molta dimensió per la Devesa, ara més aviat era l'hora, sense renunciar a disposar d'algun element de planificació, ens semblava que era l'hora ja de començar a actuar en aquests àmbits. Fins ara, les principals actuacions estaven relacionades amb el manteniment de l'arbrat. A més d'aquestes noves accions en el mobiliari, es té previst que en els propers mesos s'actuïn altres àmbits per anar fent un parc més amable, com la renovació de zones de jocs infantils, la unificació de la resta de mobiliari com les papereres o la instal·lació de punts d'aigua a la zona esportiva. Juntament amb el projecte del nou enllumenat, de renovació de mobiliari, espais de salut, no? Ja vam instal·lar un parc de salut, tenim pendent d'instal·lar-ne un altre, millores d'il·luminació, d'adequació de l'espai, per tal de que, mica en mica, puguem anar recuperant una mica la vitalitat que la Devesa es mereix. Aquestes actuacions van ser acordades entre el govern de la ciutat i els grups de l'oposició en el Pla de Govern Municipal 2019-2023 i també representen el vistiplau dels republicans per aprovar els pressupostos del 2019.